Li donaren la Palma d'Or a Cannes, va guanyar un Globus, té només 10 anys i diu que es retira. Agui, el gos de la pel·lícula The Artist, ha endut esta matinada a Los Angeles el Golden Collar, el màxim trofeu en la primera edició dels Oscars per a gossos. Les estreles també van a quatre pates. Agui ha sigut carn de plató, però no és un actor del mètode. Fuig de les sobreactuacions i repassa els papers a consciència. En The Artist, la pel·lícula muda, li demanaren que no se n'eixira del guió i fent ús de la gestualitat ni va lladrar. Palma d'Or a Cannes, el Globus l'aconseguia lluint-se als escenaris. Celebrity canina amb una doble nominació esta matinada a l'Hotel Hyatt de Los Angeles en la gala dels Golden Collar Awards. Per a profans, la primera edició dels Oscars per a gossos. Ha desbancat a rivals com Blackie, la Doberman candidata per La invenció de Hugo, de Martin Scorsese, que no li ha dit ni guau. Agui, amb 10 anys en el món de l'espectacle, no duia un discurs preparat i ha improvisat a lo George Clooney. Ara li plouen els contractes. Nintendo l'ha fitxat de model publicitari. Presentarà també amb Billy Crystal un número als Oscar. Després es retira a la seva caseta. Dash, el seu germà, arreplega el llegat de l'artista. L'Oceanogràfic de València està d'aniversari. El centre